d'esperar per la xarxa, ah, si sí, ara quan ens diguin. Estem a punt? Doncs som-hi. Uh, moltes gràcies, saludem a tots aquells que ja s'han connectat a la xarxa, uh, aquest col·loqui que fem uh, també via streaming, i gràcies especialment al Sergi Balbel per acompanyar-nos uh, aquesta nit en aquest col·loqui, de seguida que vagin sortint els actors s'aniran incorpora... incorporant a col·loqui, que lògicament esperem les vostres preguntes, però també, ja que hi soc, i com que també m'agrada fer-ne, doncs aprofitarem per fer-ne alguna eh? i per anar... per anar escalfant. Gràcies al Sergi Belbel per ser avui aquí, però especialment per, per, per haver fet la versió, la traducció eh? i fi, la, la direcció d'aquesta joia, que tenim el goig de poder, de poder eh, haver vist aquí al Teatre Lliure de Gràcia i que ens eh, vincula, els que sou espectadors més veterans, eh, aquesta Maria Estuart que forma part també dels muntatges històrics del teatre. Però en tot cas, eh, que el Sergi potser ens expliqui per començar com la gènesi de, del per què, com arriba ella, Maria Estuart, a Schiller, i aquesta absoluta delícia, perquè em sembla que tot neix de la sala Beckett on... Uh, la Míriam Alemany, la Sílvia Bell i en Carles Martínez uh, van treballar sota la teva direcció també, un pinter, als vells temps, i d'allí va, va sortir el desig de, de que els dirigissis, no? Exacte. Bé, bona tarda a tothom. Serem una mica així esquerra-dreta, però <laughs> Però anirem fent, a veure si anem repartint una mica. Bueno, igual que la funció... I que no caigui la gàbia. Perquè... No, caurà sí. la gàbia. Pots, potser cau el no. botafoment. No. <laughs> Llavors veuràs. No. Doncs res, per mi és un plaer haver fet aquest espectacle. A veure, el teatre té una cosa molt... Encara que a vegades sembli una cosa molt complicada, té coses molt simples. Quan un actor, un autor, un director connecten, tens moltes ganes d'anar sempre més enllà amb el Pinter, quan vam fer Vells Temps, que vas que era un espectacle molt enigmàtic, un text que jo els deia, no, no l'entenc, no? Ja no hi ha ningú... Recordo el col·loqui que vam fer a la sala Beckett, que jo vaig demanar als espectadors si ens podien explicar l'obra, perquè nosaltres hi havíem treballat dos mesos, però, tot i, tot i no entenent, perquè a vegades volem aplicar criteris de la lògica a coses que moltes vegades se'ns escapen, no? Tot i no entendre-ho, va ser un treball fet amb molt de gust, i després aquest retrobament amb tres actors, com el Carles Martínez i aquestes dues reines que heu vist avui, la Míriam i, i, i la Sílvia Bel, que amb la Sílvia i la Míriam i el Carles jo també havia treballat en altres ocasions, però mai junts en un nucli tan petit. I acabada d'allà, la Míriam va dir, home, no hem de deixar caure això. I em ve un dia a l'estudi i em diu, mira, la Maria Estuari. I jo dic, ostres, cada pinta era Schiller, no? Que dius, res a veure, és una cosa molt diferent. Que és un àmbit que tu no havies tocat mai. No, però, el, el però només dir-me, és que li vaig dir que sí de seguida, no li uh -huh. vaig dir ni deixa-m'ho mirar, per molts motius. Primer perquè com a persona que li agrada el teatre i, i que m'agrada la història i que m'agrada la literatura, el romanticisme per mi és un període històric de, i de, de l'art que m'apassiona que... i no he fet mai res. Jo sempre tota la vida he volgut fer Víctor Seria... Hugo al teatre. Xile i Goethe. Xile i Goethe i a França Víctor Hugo. I bueno, després, més endavant, doncs tota una colla de... No, I aquí també a Espanya doncs, hi ha allò de, de los amantes de Teruel uh -huh. i després hi ha el Duque de Rivas i, i l'Espronceda, també el, el, el Becker, no? Però, a, el, romanticisme alemany, que és l'origen... Que ve després de... de la Revolució Francesa... Just després de... Després del triomf de la raó. Exacte, s'ajunten un parell de... bueno, un parell no, uns quants més d'intel·lectuals i decideixen renovar. Però, I llavors allò, que, és... que aquest grup d'autors es deia Sturm und Drang, eh, en els quals el fundador de tots és Goethe, i de seguida Schiller, eh, realment revolucionen tot l'art. Eh? Per mi, en el món el teatre, la literatura, l'art, representa una frontera, el romanticisme. I sempre és una cosa que m'havia interessat i sempre he volgut fer Víctor Hugo mm -hmm. en teatre. És un autor que a mi m'encanta i que a part del musical Els Miserables no s'ha fet res més i ningú ha vist res. I té obres meravelloses, totes duren cinc hores, no? com, aquesta, <laughs> com aquesta, però també es poden fer versions. I clar, vaig dir, mira, doncs una oportunitat per fer una obra de teatre romàntica. Perquè aquesta Uh, tal com està escrita, duraria 5 hores. Jo crec que dura unes 5 hores, aproximadament. Mira, jo sí, cada acte jo cronometrava en la lectura de, de l'original sense tocar i cada acte dura al voltant d'uns 50-55 minuts mm -hmm. i no, són 5 actes. I llavors, clar, jo aquí vaig dir, "Home, no perquè a més la conya ja venia d'un petit espectacle, vells temps, i la sí. cosa era també fer un petit espectacle. Heu mantingut l'estructura de la segura, que allà era un passadís també allargassat. Sí, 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 això. sí, és veritat. O o sigui, aquí aquí ja... banda, i banda. banda i banda. Allà, allà estaven tots en una banda, no? no okay. I no, volíem preservar una mica una, una poca història. Llavors, aquí sí que jo vaig llegir el text i vaig dir, molt bé, en clau de fer un espectacle petit, primer la Míriam va venir aquí al Teatre Lliure i ens van comprar la història, cosa que estem molt agraïts doncs, a, a, al Teatre Lliure, a Lluís Pasqual, a l'Aurora... I el pes aquest de que fos un muntatge que havia dirigit en Josep Montanyer... És que jo crec que aquí hi ha la gràcia. Quan el Lliure ens diu que sí, jo dic, com és meravellós, perquè és mm -hmm. tornar a posar un títol de la història del teatre lliure. I no només això, sinó aquella producció, jo l'havia vist dos cops, a més a més. Que, eh, segons que he llegit, va inaugurar el grec d'aquella època, d'aquella temporada, no sé si era l'any 90, i bé, Josep Montañés va parar la funció just a arrencar perquè hi havia un helicòpter, com que era abans dels Jocs Olímpics, hi havia molta vigilància, molta seguretat, veu que hi havia un helicòpter de la policia, bo, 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 passant per davant del grec, Uh, per sobrevolant l'escenari, va fer parar la funció fins que no marxés aquell helicòpter i va fer tornar a començar... I aquell dia no hi era, però el dia que hi era ja no hi havia helicòpters. Però recordo haver-la vist al grec i després veure-la aquí. I a mi em va agradar més aquí perquè aquí passa. la exemple, passa, no? molt. aquesta... Molt. No, i aquí hi ha una màgia que... Sí, un... Sí, sí, sí. I tot i que, tot i que era una versió molt més gran que la nostra, no? amb més personatges, no tan tallada com la nostra, i... I, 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 has i... Tirat directament de, de l'alemany, perquè vaig llegir amb la que era en Jonathan Banach, que deia, a veure... potser que recordeu el Feliu Formosa que sí. havia fet traducció... Mira, havia introduït a l'hora de tot... fer la versió, clar, heu de saber que quan un autor és mort de fa més de 80 anys, qualsevol altre autor és patrimoni. Eh? No hi ha drets, No hi ha drets. Llavors, qualsevol altre autor pot fer una versió d'ell. Eh? Això no ho podem fer si l'autor no és mort 80 anys enrere. Llavors, hem de demanar permís a l'autor si és viu o als hereus, però passat 80 anys és patrimoni de tothom. Llavors, pots agafar allò i fer la teva versió. No? Jo no en sé d'alemany, però vaig comprar-me el llibre en alemany perquè dic, tot i que no en sé, quan tinc, llavors vaig agafar una versió italiana, una versió fran... dues versions franceses i dues versions espanyoles. I no vaig voler mirar la del Feliu, perquè li tinc tant de respecte que o feia la versió del Feliu o no la mirava, perquè mm, sí. l'aprecio massa i el tinc com un mestre com per sí. eh, agafar coses de la seva traducció. Per tant, la versió ha estat feta a través d'altres sí, sí, sí. idiomes, i confrontant sempre després amb l'original uh -huh. quan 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 per exemple alguna cosa no coincidien yeah. les altres versions. El que si sí que ha de d'aquestes cinc hores, eh, el que es, el que es preservat més és aquesta trobada, aquesta la batalla de les reines. La trobada de les reines del tercer acte és literal, íntegra, no hi ha ni una coma tocada. I l'acte que és més eh que que he tocat menys és el primer. Uh -huh. El primer és bastant Potser he tret un parell d'escenes o tres com a molt. És el que està menys tocat i veieu que és el més llarg. vaig, vaig, vaig a vegades els dramaturgs també ens movem perquè, clar, a l'hora de fer una versió és una dramatúrgia al mateix temps. És a dir, jo ja estic pensant en l'espectacle, ja sé qui fa què. Vull dir que no t'interessa tant fer el trasllat vas, mimètic, sinó... Vas pensant en l'escenari. Ja sabia que era pel teatre lliure, pel teatre lliure de Gràcia. És a dir, quan tu fas una versió, el teatre, els que l'escrivim, moltes vegades ens poden fer eh, anàlisis psicoanalítiques psico <laughs> dels textos, però la veritat és que partim de realitats que són l'escenari mateix. Uh -huh. Per tant, sabent els actors, sabent l'espai, hi ha... Mm, escrius allò d'una manera determinada. I llavors, la decisió va ser fer-la tota d'un raig, de cop, i això em vaig imposar una cosa que dramatúrgicament pot ser una mica aleatòria, però trobo que espectacularment a nivell de llenguatge escènic crec que li va bé. Cada acte és més curt que l'anterior. I guanya... El, el primer ritme. acte dura 38 minuts, el segon dura 31 minuts, el tercer 27, el quart 21 i el cinquè 13 minuts. És a dir, cada, cada vegada, cada acte va fer... per, per, tant, la decisió... Ui, van venint... Ui, ui quina por! Ui, el Lester, el Lester... Un aplaudiment per la companyia. Hola, hola. hola, hola. Què tal? Una bona. Sí, què tal? Què tal? Thank you reines, veniu aquí. Jordi van a Colotxa, que és una mica cascat del genoll, no? Sí, fa cascat. Va començat, tu. Caram, però aguantat com un jabato. Doncs això, doncs ara que venen ells, jo ja començaré a callar i anem passant paraula. Dèiem que havia sigut com una mena d'encàrrec, un desig vostre, Sílvia, eh, Míriam i Carles, eh, de, de, del fruit del treballar junts a, a la Beckett, de dir, volem fer aquest xíler. O més, sí, sí. més teu, fins i tot, Míriam. Ah, després de, de la bona entesa i de... Sí, de, de potser... Saps que el fa. Sí, ara. No, després de la bona entesa ja saps, eh? i de, el bon feeling que vam tenir i el bé que vam treballar a la sala B et fem vells temps del Pinter, doncs vam decidir que això, aquesta família artística havia de continuar d'alguna manera i fins el Carles va tenir la idea de, de dur a terme aquesta obra. Uh -huh. Uh -huh. I, us, i us, us, us la teníeu al cap de, per algun motiu en concret, perquè sabíeu que, que, que us les tindríeu en aquesta famosa batalla de reines? Eh? O per jo què? personalment no havia vist la no, de fa no. 26 anys. L'Àlex i... Casanova, sí. Sí, i sí. <laughs> no. Perquè hi sortia. Perquè hi sortia. I és un d'aquells textos que estudiant a l'Institut del Teatre sempre havia pensat que uh -huh. m'hagués agradat fer algun dia. I després no hi havia tornat a pensar mai més. Va ser a partir d'aquesta no ben entesa i d'aquest... Sí, sí. I tu, Sílvia, també et passava això? Jo l'havia vist quan la van fer. Ja tenim una edat, no? Ja tens més de 26 <laughs> tens, anys. de 26 anys. Tinc més de 26 anys i ja vaig veure. I em va agradar moltíssim. I quan la Míriam em va dir amb el Carles «Ah, mira, doncs, què et sembla? Podríem fer ja que hem fet això i ens ho hem passat també podríem fer aquest text. I jo vaig dir, ah, doncs encantada, evidentment. Me'n recordava més molt d'aquell muntatge perquè em va agradar molt. El vaig veure al Grec. Uh -huh. que... Després el van fer aquí. de l'helicòpter o no? No, no, me'n recordo cap helicòpter, jo. Ah, va. Es no. <laughs> no que, que el dia que van estrenar passava un helicòpter. Sí, diu que sí, Res, però per jo per no devia anar-hi a l'estrena, jo. No, L'endemà. Uh, I l'Àlex, no sé si pots recordar aquell moment, que tu no feies de... Feies de Mortimer, no? Sí, feia, feia de Mortimer, I, i, és el i, que tocava. I, I, quan et va dir, va, tornarem a fer... Dius, home, home me les... no, ostres, no me la sé, perquè sí, aquest no... Sí, dic, el primer va ser, però la roba és la mateixa, perquè no sé si entrarà. <laughs> Quan ja va dir que no, volia dir que el personatge tampoc, llavors eh, em semblava que era una evolució normal i correcta, no? De, vas començar aquella, la vaig fer amb 26, i ara amb 52 tocava el doble, i ara la propera vegada ja faré el del Jordi. I faràs el del Jordi. Faré el del Jordi no. Manacolotxa, i si la tornem a fer faré el Melville, serà un cap <laughs> Però sí, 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 encantat. I eh, conserves un, un record d'aquell muntatge? D'aquest muntatge, un record fantàstic, perquè més jo feia només 5 anys que em dedicaven a això i vaig tenir l'oportunitat aquí de treballar amb l'Anna Lizaran, amb el Joan Miralles, amb la Maife, amb el Norbert, que ja ens coneixíem, amb l'Alfredo Luquetti, amb el Quim Lecina, és a dir, amb tota una sèrie de gent que jo els havia vist treballant uh -huh. i m'agradava molt, I ja, que era un plaer veure aquella lluita en viu en directe dalt de l'escenari, era un privilegi n'ha dit més de 8, més o menys, això vol dir no, que és que versió... jo crec que ells eren 14 o 15. Sí, eren, sí no? 13, em sembla, 13? si no recordo malament. Sí, 13. Per tant, hi han de... en, van treure alguns, però la versió d'ells era més llarga. Encara, sí. a l'acord hi havia més gent per discutir-se, sí, no sí. estàvem sí. només el Barli i jo, sí, sinó, clar, clar. <laughs> i de tant en tant el Melvins, el, va el senyor Vanacolotxa, sinó que n'hi havia, n'érem més. En el text original sí. són 19, sembla, els personatges. Sí, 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 19, 19. Però molt bé. Aquí 19 i 19, i després posa criats, no sé soldats, dit, guàrdies, hi havia de tot. de tot. això era perquè en aquella època eren tot ja teatres nacionals i tot, tots els teatres tenien 50 actors en nòmina, no? llavors els havien donar feina a tothom. no sé si senti les reines que ens expressin què tal, com se senten, com, com, com viuen el muntatge, com pateixes el fet que es digui Maria Estuari, no Isabel, L'obra no? i aquesta batalla també podíem carregar cap al teu costat no? en el títol, eh, Majestat. Es podria dir Isabel. Es podria dir Isabel, sí. clar. Home, la Isabel està plena de raons també per Exacte. poder fer el que, el que arriba a fer. No? Penso que és un personatge complex, molt atractiu, molt, molt, molt interessant de dur a terme, ple de, de dubtes i de coses també per resoldre. La reina verge vol ser verge sí. per dedicar-se al poder, no? No distreure's amb amors ni res. No. A més a més, el seu pare era molt llibertí, de fet, i va matar la seva mare, l'Anna Bolena. Bolena. I suposo que volia posar ordre, d'alguna manera, que se la recordessin per el seu bon fer. Una persona que, a més a més, tenia molt, un vincle molt fort amb el poble. Amb el poble, no? I bueno, el primer que va fer quan va regnar va ser que les misses ja no van ser més en llatí, sinó que les va, van ser en anglès, d'alguna manera això acostava molt a la gent del poble cap al protestantisme, que no per imposar-lo, sinó per, per seduir, d'alguna manera, no? la nova religió. Que se'ns esclava del poble, no? Hi ha un moment cap al final de, mm. del text que diu... Se sent al final com un, com un poble. titella, però en canvi és un poble que també li dona molt suport. Mm -hmm. És la el seu protestant, regnat. tu és la catòlica, però Sílvia, el teu personatge és que és, realment això, dèiem, abans comentàvem amb, amb, amb el Sergi que, que és un personatge que ha generat biografies apassionants també, no? com la de l'Steven Sveig. Mm. Eh, jo, va, jo vaig llegir el llibre de l'Steven Sveig quan vaig saber que faria aquest personatge i és una història apassionant, no? Des aquí, dels sis dies ja, ja sí. que et deneixa i ja l'aprenen ja cap a França. Hi ha moltes coses que aquí no s'expliquen en l'obra perquè són els últims wow. dies de Maria Estuart i l'Esvaig explica molt abans, no? I ella doncs, va néixer per ser reina, els sis dies ja la van fer reina, es va casar amb un, amb un rei de França i se'n va anar allà a la cort francesa on hi havia perfums i tot era molt luxós va viure allà com una autèntica reina, amb un rei que era una mica malaltís i se li va morir. Uh -huh. I aleshores la mare del rei no la volia i la va tornar a enviar cap a Escòcia allà amb el fred i la humitat. Que era Catalina de Medici. <laughs> I aleshores allà amb el fred i la humitat i ella va buscar algun per casar-se que s'assemblés una mica al francès. Uh, sí, aquell poeta que havia tingut... Es va casar amb el Darli, aquell que al principi ella diu és ell, Darli. Podem Dadle. seguir aquí que hi ha, ha l'orto-ecnològic. No? De... L'aspecte ensangonat del meu segon marit. Es va casar amb aquest que va resultar, sur, li va sortir malament, fiasco, diguéssim, fiasco. fiasco no? A vegades això a la vida passa. passa. Li va sortir malament l'aposta i en un moment donat de la seva vida ella va demostrar que no era com la reina Isabel perquè va posar per davant de les seves obligacions com a reina d'Escòcia la seva passió per un home que era el cap de la guàrdia escocesa, un home brutal. Mm -hmm. I es va deixar portar per la passió desenfrenada que aquell home li va despertar. I aleshores... I el sexe. I el sexe, va. I, va. i revolcaven, i, <laughs> i, i, en aquesta passió de revolcons i de... Ella va ajudar d'alguna manera la conxorxa per... Per, per... per, li, li, disputes al tron d'Anglaterra. Sí, perquè després d'això, quan ella es va ficar en aquest embolic una mica, perquè clar, el poble li retreia, home, eh, el, el rei s'ha mort, aquí creiem que hi ha una mica de el Bodo, el que era aquest home brutal de la cap de la guàrdia escocesa, okay, okay. l'havia ajudat a, matar, a matar el marit, bueno, s'havien conxorxat i aleshores va haver de fugir d'Escòcia perquè la van tancar en un castell mentre pens, esper, bueno, esperaven a veure què passava. Ell tenia un germà Mm, que era com es diu bastard no? sí. Bueno, sí, bueno. que li volia arrebatar el tron sí, un germanastre que li volia arrebatar el tron i feia conxorxes contra ella i ella, va, la van ajudar a, a sortir del castell aquest d'Escòcia i va dir oh, on vaig a demanar auxili on me'n vaig no? i va dir me'n vaig a Anglaterra a la meva germana, estimada cosina que uh -huh. es cartejaven i es deien coses molt boniques, tot des de la distància quan va arribar allà la reina Isabel va considerar que era una amenaça per ella i doncs la va tancar en un castell durant quants anys? 18. 18 anys va estar sí. uh, no? fins que Bé, una sèrie d'esdeveniments, això que diuen, no? que ella conxorxava contra la reina, en definitiva, que li van tallar el cap. I mm -hmm. punt. <laughs> a la pobra. <laughs> I que per això anava, vestida de vermell per no, perquè la sang no... no jo volia dir que sí, si us tràgic, interessa la realment la història, aquest llibre de l'Estefan Zweig, us asseguro que és, que us encantarà, és una meravella. És és tan bonic que que rellegint-lo abans de fer la versió, no em podia resistir a posar alguna de les frases. Hi ha dues frases de la Zweig que he posat a la versió. Una és la frase que diu ella, fem un petit petit day, no, un, un guinyo, no, que l'última última frase que diu el meu final, el, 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 en el meu final i al meu principi és el que Maria Stuart broda en el mocador que li regala a Hannah Kennedy. Eh, hi ha un detallet que només veuen els que estan allà, que quan ella diu això, la Fina, que, que interpreta el personatge de la Hannah, mira el mocador, perquè és la frase que hi ha brodada. I l'altra frase que em sembla meravellosa i que em sembla que resumeix perfectament aquesta història la diu el Barley, el personatge del Carles Martínez, quan en el quart acte s'enfronta tan violentament a la reina Isabel i li diu Maria Stuart té menys por de morir que no pas vos de matar-la no? quan vaig arribar a aquesta frase dic és la frase que resumeix tota la peça tot, tot, o sigui, a més l'enfoc que li dona Schiller no? en, en el personatge i de fet Sveig parla moltes vegades de Schiller perdó i acabo eh? no, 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 i és meravellós no, perquè no, no, relata no. de manera magistral com va anar l'execució això del vestit vermell va ser així ella davant de tot no ho va fer abans d'entrar al pati sinó en el pati amb les escales del patíbul i el butxí esperant-la amb la destral, que eren aquelles destrals tan gegants, sí, sí, sí. davant de tothom es va treure el vestit negre i anava vestida tota de vermell, que la gent va fer... Oh! I ho va fer perquè ella volia morir com una reina i no volia que la sang esquitxés el vestit. Ho va fer perquè la sang s'integrés amb el vestit. I ara ve el xou. Fa això, el butxí al veure l'esposa molt nerviós, ella puja a les escales, arriba de dalt, posa el cap i el botxí falla. Li va fer... i ella va cridar, ella va cridar. Segona vegada, falla. I li va tallar mig cap. Tercera vegada, fla, talla tot, el cap cau, espereu que no ha acabat, agafa el botxí al cap i duia perruca i el cap cau rodolant per totes les escales i el cabell era blanc. I la perruca era pèl-roja. Eh? El, el cabell tenia el cabell blanc i rapat. I espereu tothom horroritzat i de cop el vestit es comença a moure. Que m'hauria encantat fer això eh? En el, cas, però... el vestit es comença a moure sol i és que hi havia un gos pataner sota les faldilles d'ella. I clar, la gent, uaa, ja crida. I surt el gos tot ple de sang contra el butxí mossegar lo uau, uau, uau. Per tant, o sigui, la mort va ser espectacular. Doncs pues hauria estat bé fer-ho, eh, Jo, jo, quan vaig acabar el llibre a les últimes planes i vaig llegir això, no podia dormir perquè dic, ara el Sergi... Voldrà, voldrà fer això. Sota la faldilla. Voldrà fer això, no podia dormir. Amb el gos sota la faldilla hem fet molts xistes, eh, durant l'assaig. Sí. O si era tan donada... De... Tant donava... Um, Mortimer, ai, sí. El teu personatge... Què tal? Marc, bona tarda. Bona tarda. El meu personatge és... El teu és... personatge és, és, és diem de, de, per bé que tots tenen un punt de realitat, el teu és el, el, la ficció-ficció, no existeix. Ficció, no, no, existeix? No, Rellejint l'Estefan, no, no apareixia mort. diria no ja que el buscàvem. Eh? No, ja se sabia que Mortimer és, és, diguéssim, una concessió que es va fer a l'autor, en aquest cas Schiller, no, per intentar... Bé, o va aprofitar aquest personatge per posar una mica el, el corrent, el pensament romàntic a tot, no? tot el romanticisme aquell com a bon escriptor Perquè vas d'excursió a Roma i descobreixes l'art. Clar, parla de l'art, de com li sacseja de, de, cop i volta una, una persona que estava immersa en un món eh, no? On, on regnava l'immaterialisme, que no, que no vivia tota foscor i negró, apareix i arriba a Roma i veu tota aquella explosió d'art i de joia i, com, i això doncs amb ell el, to, el, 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 pertorba una mica, no? Per tant, torna a Anglaterra amb la idea de salvar la, una mica la, el, el pal del paller d'aquest de, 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 moviment. No? I, I bé, és això, Mortimer, una mica. És el personatge romàntic, s'enamora d'ella, s'enamora en, de la Maria Stuart veient un quadre. És a dir, és, és, és el romanticisme però a, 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 per excel·lència, no? perquè no s'enamora d'ella, de la persona. Veu un quadre i, oh, i diu, és ella, no? Per tant, és, és el romanticisme pur. I, és una mica, i, I buscant una mica referència, és, realment és com aquests terroristes, en el fons, ara, avui dia. Una barreja entre, quan, quan parlàvem amb en Sergi, no? eh, que, que podria ser, en aquesta versió, un... un ens vam basar una mica amb, amb la política, nova política que hi pot haver-hi ara per, per, que ens governa per, per afrontar el personatge i una mica també el, el, el punt romàntic és aquests nous els terroristes que són capaços de matar per, per una causa, en aquest cas per amor, no? però per un ideal i res, poca cosa més uh, uh, si Ara, el complicat, el complicat d'aquesta funció era el Melville que és el personatge del final. Aquest sí que va ser la llosa. De, de... Vaja, aquest, he de aquest, he de dir... Bon, pobre, si po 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 i... Marc. Que no sabies poble... llatí o què? No sabia llatí. Ah. Pobre Marc, perquè el Melville és, és, no podia treure el Melville. I clar, per això dic, ostres, sort que el mort i més mort el quart acte, doncs pues mira, el mateix actor que total. I, I, li he tret tota la paraula perquè el mort i més llarga, en l'original de Schiller, no para de parlar, tot el cinquè acte. El Melville, perdó. El Melville, no para de parlar, no para de parlar. I clar, vaig dir tu aquí, l'absolució que és l'única... No, dic perquè Melville sí que és un personatge real, gràcies al qual se sap tota la biografia de Maria Estuart, perquè va ser ell el portador, de, o sigui, el que va explicar al món el que, que havia, havia passat fet, amb, amb la Maria. Tot això dels tres, d'allò, tot això... Expliqueix. Bueno, suposo també, no, però tota la història. Abans de donar el pas al públic, voldria que en Carles i en Jordi també fessin arribar les seves impressions, ja que en Carles ets en la gènesi de l'espectacle també. <laughs> eh, com vaig dir un dia, el Montoro ja li agradaria arribar a la sola de la sabata de Lord Barley. Perquè en tot cas, Lord Barley sí que és veritat que és un intrigant en aquesta història, és un personatge, diguéssim, negatiu, Buixer. però sí que és veritat que no deixa de ser l'embrió del que és un tecnòcrata de la modernitat. És un individu... O sigui, eh, aquí s'està perfilant un món antic que se'n va, el gran romanticisme el té Maria Stuart i personatges com el Mortimer perquè realment els romàntics tenien una gran fascinació pels mons decadents i els mons que se'n anaven i aquí apareix també un món modern exemplificat també amb Anglaterra és un estat modern aquí en aquesta època es comencen a perfilar els estats que encara en aquests moments tenen hegemonia a Europa amb el domini de la llei, de, de la norma sí? Diu, Isabel estima el poble Isabel el que ha de servir és el Parlament una cosa que, que dius, és veritat, en, en aquesta peça hi ha, uns, hi ha uns personatges entre cometes negatius, però és clar, és que els hi ve d'un tris que Anglaterra no es digui Espanya. No se n'ha dit al final, però els hi va venir d'un tris. Llavors, en aquest sentit, és veritat, Lord Barley, o sigui, hi ha intrigants, no, no. tipus Colbert, gent, gent molt perillosa i molt, molt neguitosa, però realment l'amenaça que tenien en aquella època era terrorífica. Eh, tenien el papa de Roma en contra, amb les dues joies de la corona que té el papa, les ninetes dels ulls del papa, que són França i Espanya. I era una situació molt delicada. El mateix Estefan Esbaix fa un comentari sobre el Shakespeare que diu Shakespeare és el gran poeta d'una nació que no té res a perdre perquè realment Anglaterra no emergeix com a potència en, en aquells moments, però està més sola que la una i té dintre casa un personatge fascinant, que és la Maria Stuart, que la té presonera, però esclar, la Maria Stuart fa anar de cul aquí a tota, a, a tota Europa i en aquest sentit també la, les potències en aquest sentit eh, hegemòniques del moment, entre elles la potència mundial encara en aquells moments, que és Espanya. Vull dir que, que és, un personatge, és un personatge i una situació negativíssima, però hi ha una cosa també molt, molt, molt tremenda i molt moderna, no?, que és l'influx de Maquiavel en aquest sentit, de que el fi justifica els medis. Jo dic una frase que em sembla terrorífica, que es pot aplicar a moltes coses de la modernitat, que és que si no doneu el cop, el rebreu vos, i això és terrible, perquè això, eh, això et fa pensar en moltes coses de la història, no? Això s'ha anat si, sí. dient després. Clar, si els americans no haguessin tirat la bomba atòmica, esclar, el japonès... Bueno, és allò que dius, bueno, però això no t'exculpa, que el que acabes de fer és terrible. Però vull dir, és, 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 aquella cosa, fem el mal menor possible perquè no hi hagi més mal, sí, però el que estàs fent és terrible. Vull dir que hi ha, és una obra riquíssima, perquè Schiller és un, és un gran poeta, és un gran autor, realment, i parla molt... Entre altres temes parla molt d'una cosa que que ens va semblar molt atractiu i per això vem vem a buscar doncs al Sergi, perquè sabíem que li encantaria, és el tema de la llibertat. Uh -huh. És el tema de la llibertat en el Don Carlos, en els bandits. És un, és un, són uns poetes d'una època, època de la història d'Alemanya on, on on es perseguia molt la llibertat. Les nacions, el, el, el ressorgiment de les nacions amagades o oprimides comença a sortir en aquesta època, a tota Europa. Uh -huh. Vull dir que... Bé, això. Uh, fantàstic. Jordi, i tu que, que, com... el, el meu estàs, persona... estàs amb, amb aquest vol i dol, no? De, de, saps, has de respectar la, a la teva reina, però al mateix temps ets... Bé, jo, realment, per mi, la Maria Stuart és una enemiga, perquè la meva religió me la converteix en una enemiga, però és, jo crec que és el personatge que fa una evolució més gran al llarg de l'obra, perquè és molt íntegre i se'n dona compte que tot plegat és una mica un muntatge. I va veient que que per, per què, per què la condemnen a mort en aquesta dona? La condemnen a mort perquè han creat una llei feta expressa per poder-la condemnar a mort, no la deixen defensar-se, no li deixen... Realment se salten totes les regles per, per matar en aquesta dona i llavors ell, amb la seva integritat i a més té el problema del que li passa al seu nebot doncs té una evolució que potser el personatge donada a la, la reducció de text no es veu tant, la però té evolució una evolució al llarg de l'obra que fins al moment en què realment en el final ell eh, se sent pues, responsable de la mort d'aquesta dona que creu que no tindrien que haver-la matat. Mm -hmm. I m'agrada molt perquè clar, ell és representant una mica del protestantisme però que conserva la integritat del, del noble del vell, ell diu dels vells anglesos, no? d'aquesta cosa que, que tenen a dintre que, que la noblesa, l'honor és davant de tot. No? Superior a qualsevol sí, altra. superior a altre. I que no tolera la mentida ni la falsedat. Uh -huh. I l'altra banda tenim la Fina, no? que, que doncs, fa aquesta hana Sí. Uh, jo podríem dir que sóc l'altra cara de la moneda del poli, però amb catòlic. <laughs> o sigui, ell és protestant, jo soc catòlica, sóc el suport de Maria Stuart I en aquest cas són dos personatges en un, Uh, perquè és la Hannah Kennedy, uh, que és la seva consellera o, co o dama de companyia, i alhora faig la dida uh, i en el personatge doncs, es veu que té aquesta part. No? Primer comença més sent això, la dama, i acaba més amb la relació afectiva que té amb la reina. I, i res, doncs um, ja es veu. <laughs> es veu el, el, el que li passa amb aquesta pobra no volia Dona. afegir... No, ara, és que ara que ha fet el Sergi que diu el Pol i ella diu, no, jo estic amb la reina Maria Estuart, volia explicar un, una intimitat nostra, que és que el dia de l'estrena el Sergi ens va dir quan estigueu tots uh, preparats, pugeu que us vull donar una cosa. I llavors havia anat a triar unes flors, una flor especial per cada actor. I havia posat uns sobres, no? I va dir n'hi ha tres de vermells i quatre de blancs, perquè n'hi han els que van amb la reina Isabel i els que van amb la Maria Estuart, no? El color que portem al vestit que ens traiem. Llavors la Hannah, Jo i el Mortimer eren tres sobres vermells. I llavors n'hi havia quatre de blancs que eren ella i els altres el Lester, el Polei i el barley. I aleshores diu, però atenció, hi ha un sobre que és blanc per fora i vermell per dins. Qui <laughs> era el Lester? <laughs> no, res a dir, res a dir, res a dir. No, no, sí, em va semblar molt bé. S'havien acabat. <laughs> I va ser molt divertit. Ho vaig trobar molt... O sigui, entranyable i molt ben pensat. No? Vam riure molt i vam vam sortir a estrenar tots molt contents de la broma del director. Els a totes. Uh, sí, ara vam fer preguntes als espectadors, que per això hi són. Per això em col·loqui també sense por, eh, ja sabeu que no m'osseguen, però només quan tenen gana i ara de fet tenen bastanta gana. Ja tenim una mà estesa. No. Pst. Hola, bona tarda. Felicitats a tots precisament parlant d'això que explicava ara, aquesta anècdota, volia comentar-vos que jo soc molt fan del personatge del Robert Dudley, m'he llegit molts llibres d'ell i em fa molta ràbia que totes les pel·lícules, sèries i en aquesta obra sempre tiren cap a fer-lo com el dolent, quan ell era superenamorat de la, de la reina Isabel, ell el va estimar tota la vida i quan es va morir van trobar unes cartes que guarda bueno, és una història molt maca i m'ha sorprès que, que aquí facin aquest gir, eh, suposo, llicència dramàtica de fer que, que, que s'enamora també de l'altra reina, perquè això, vaja, jo no ho sabia, no havia llegit enlloc. Et tenia enganyada. Perdó, puc parlar? Tira, puc parlar? tira. tira. Uh, és una llicència absoluta basada en un fet real. El fet real encara és més bèstia, per mi, que, la, que, que el que porta aquí. La reina Isabel li dona al seu enamorat perquè es casi amb la seva rival i al final allò no prospera. De qui treu Schiller aquesta... Sí, sí, aquesta... Això, això ho sabia, sí, sí. Per tant, eh, el que passava entre elles dues era fortíssim, eh, perquè sabeu que qui va regnar després de la reina Isabel és el fill de Maria Estuart i el va entrenar la reina Isabel. És a dir, la reina Isabel feia venir Jacob per entrenar-lo per ser rei, perquè ella, com que havia decidit morir sense descendència, digue-li verge, digue-li sense descendència, <laughs> perquè verge, verge, tenia una passió amb el Robert Dudley, que es veu que platònica, platònica. això de verge no, en el seu moment, fins que ella va dir prou, no?, um, li entrenava el fill, vull dir que és tot molt més complicat, però sí que Schiller, perdó, i ara, i ara digues de, alguna coseta, jo crec que a Lester li va molt bé per, per posar en, en, en cos la figura del supervivent, no? del que està constantment... Hi ha una escena meravellosa en el quart acte, quan ell entra, que se'l vol encarregar la reina i, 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 i Cecil i, i el Barley, i ell, amb la seva astúcia, li dona la volta i li diu però si jo sé les intrigues que heu estat fent vosaltres, no? que clar, es queden... Vull dir que en aquell moment no és tan negatiu el Lester, perquè desenmascara el, el, realment les intrigues dels altres dos, no? no. Defensa't, fill. Sí, no, no, no crec que s'hagi de defensar, pobre, ja s'ha vist, estic d'acord amb tu, era sí. un bon noi, <ríe> <ríe> vividor, o sigui, era un supervivent, jo crec. Però sí que és seriós el que també he intentat fer una mica és que cada vegada que hi ha la relació amb la, amb la Isabel que es vegi que amb ell li sap greu quan li diu aquest en ell pel francès, aquest altre pel no sé què i sí que he intentat marcar una mica cada vegada aquesta relació que tenim tots dos que estic sempre per sota d'ella i per sota dels altres sabent que tinc el seu recolzament però també donar-li la, la, la versió d'aquesta perquè hi hagi del conflicte amb, amb la història, amb la Maria, que per mi encara és més surrealista, perquè Clar. vés a saber des de quan no l'ha vist i és una mica com el mort, en aquest sentit. Sí, sí, sí. En aquell moment em van dir casa també ella i vaig dir que no, i ella va dir que sí i li va donar la mà a l'altra i ara des d'aquell moment que estic completament penjat perquè amb la meva no hi ha res a fer. No, mm -hmm. vull dir que una mica també té aquest punt esbojarrat i romàntic. Però jo crec que he intentat jugar-lo sent molt sincer amb les dues. Uh -huh. Vull dir, segurament... Algun altre? Perquè ja té el micròfon, però sí. si aixequeu el, el braç us el faran arribar. És vist des de fora, que és diferent. Que deia que sóc seguidor d'en Dali perquè també hi ha hagut moltes versions, no? El, el, hi ha hagut clar, perquè clar, hi ha hagut... el Robert Dudley és un personatge molt important per la reina Isabel no? i Elisabet, no? vull dir, la, la, tota la passió aquesta que tenia, que hi ha moltes teories eh, sobre la sexualitat d'Isabel I, perquè hi ha teories que diuen que tenia reals problemes físics a l'hora de fer l'amor, que li feia mal. O... Però hi ha teories que diuen que és un home, eh, també. Hi ha, hi ha, de tot. No? Que parlant de Shakespeare, Shakespeare recordo que un... són dos reis, eh? és Isabel I, tota la seva primera part de l'obra, i Jacob, la segona. I Jacob era fan directe de Shakespeare, l'admirava moltíssim. I es creu que Isabel també. Digueu. Bona nit. A mi el que m'ha sorprès és que les dones van vestides d'època i els homes van amb, amb tratge. Per què? Això és una decisió que vam prendre a l'hora de refer un muntatge... Bé, bueno, clar, nosaltres llegim els espectacles tots en clau contemporània, també. I com que el muntatge anterior s'havia fet tot clàssic, li volíem donar un petit... Com que ja és una reducció molt bèstia de la Maria Estuar, passada també per un sedàs dramatúrgic, la decisió va ser no poder... La decisió era fer-ho modern, eh? Però no podíem posar les reines amb texans, no podíem. És una cosa que no que no. Llavors vam decidir, ja que hem fet aquesta reducció dràstica de tot l'altre, vam dir, deixem les reines íntegres i que es vegi el que les envolta, que és la política, no? tal com tenim la imatge dels polítics del segle XX i XXI. No? El, el pobre Mortimer, quan es va vestir, dic, si sembla de Ciudadanos, dic, mira, mira, doncs, doncs això és el que volíem És una decisió dramatúrgica, no? És una decisió que pot ser molt polèmica. Vull dir, jo tenia... Jo us ho juro que l'Antonio Calvo és per aquí. Jo dubtava eh, d'això, us ho dic, eh? Jo dic, jo fins que no ho vegi, això de que dues d'època i la resta no. Vull dir, jo mateix, eh? Okay. Qui? No, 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 la Dida, la Dida va de... No, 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 no. La Dida va d'una altra època. La Dida va amb trajo. La Dida, la Dida va... La Dida perquè, la la... Per... perquè quan meia. la veieu sembla una senyorita de, de les SS, no? De les... Institut Riu, però, però, però no, però el trajo és d'ara, el trajo d'ara. L'únic és que l'aspecte sembla com d'anys 40, no? Però, perquè té un punt així com nazi, no? Però, sí. però, però, no, no, no va, però no va de segle XVI, no? Com elles dues. No, aquí va ser... I llavors, quan ho vaig veure tot aquí, dic, no, no, sí, sí, endavant, endavant. Hola. Eh, uh, ens ha agradat molt, jo no sé passa molt bé, emotivament també, l'hem gaudit molt i tenia curiositat per saber tota la història de l'escenografia, que també hi ha detalls que m'han cridat molt l'atenció, no? les, les fulles, la, no? la, que es va com no? Dir, que es mou, o sigui que... no? que, va sí, donant vida, la, la, la reixa tancar -tancar, també, sí, no? Eh? una mica tota aquesta Mira, les idees aquestes d'origen o no la seu... És Max Glenzel, que és un gran escenògraf, ara està molt de moda perquè el veureu a tot arreu, al nacional, al llibre, al privat, a Europa també, però realment jo és que treballo amb ell des de fa moltíssims anys i ens entenem molt bé. I ja quan vaig dir Maria Estuart va dir, oh tal, li vaig passar el text i la primera decisió va ser aquesta, eh? posar espectadors a banda i banda. I estem molt amb el Max, sempre que treballem, sempre treballem molt a mi, a mi em ve de gust sorprendre una mica l'espectador. Us fem sortir de casa perquè vingueu al teatre. Si us donem el que us dona la tele us quedareu a casa veient la tele. No? Llavors jo, jo, jo dic sempre, amb el Max intentem buscar, i per això a vegades els hem mogut els espectadors, o... sempre busquem a, a, de petites sorpreses, petits al·licients que només puguis trobar en un teatre. Llavors aquesta decisió és una, no? poder veure els espectadors. I llavors que passi tot molt a prop i que tingui aquest punt. I clar, empresonament, va dir Gàbia, vaig dir perfecte. No? I llavors, amb aquesta idea de que cada acte era més, curt que el, que, més llarg que l'anterior, volíem, volíem fer... Cada acte és més curt que l'anterior, perdó. Volíem fer que visualment també fos diferent de l'anterior. La decisió va ser fer-la tota seguida, perquè si fèiem pausa, després del, del parc havíem de netejar les fulles mm. perquè no tenia sentit que després tornem a Palau amb les fulles a terra. Per tant, una decisió fer-ho tot seguit, dues acumula, acumulatiu. Llavors surt això, les cadires que simbolitzen la política i ja anem al, al segon acte en què tots les utilitzen, s'asseuen no? que també és una mica el Parlament Anglès aquesta, sí. aquesta disposició a banda i banda i estem a Anglaterra. El tercer aquesta caiguda de, la, de les fulles que fa un cop d'efecte espectacular i el cinquè per, em salto el quart eh? el cinquè baixava la gàbia i ja la gàbia amb les fulles i tots els elements ja era una altra cosa visual ens faltava el quart i vam començar a assajar que jo deia Max, el quart què fem? <laughs> perquè el quart no puc jo presentar-lo com el segon no puc, necessito un element nou i aquí és quan el Max deixa-m'ho pensar, deixa-m'ho pensar i dic, i dic, mira, és un moment en què s'ha de precipitar tot, en què tot ha de fer pom, pom, no? I ell va dir, una làmpara caient del sostre. I dic, ostres, vale, vale, no? Que marca una mica la pulsió de quan ja no hi ha volta enrere. Perquè quan la Isabel se'n va del parc, ja no hi ha volta enrere. Anem a firmar ja. Encara té recança de fer-ho, però va, hi ha la pulsió. Llavors, per fer aquest batec, no? va tenir aquesta idea, ell, Max Lentzel, de deixar caure. Aquesta baixada que teniu cap a baix, no? aquestes escales que, ah, sí. que això sí. també... Bueno, aquestes no, escales no, no. Per gent, són no? perquè començàvem amb la gàbia tirada, no es podia entrar per enlloc. Clar. Bé, en no? primer lloc, felicitar-vos perquè la interpretació ha estat esplèndida a tothom, però, per altra banda, també, malgrat que estem veient una obra, en diríem, clàssica, entre cometes, ens està... No sé, suposo que també ha sigut la vostra manera de presentar-ho. Eh, és molt actual. Molt Vull dir, perquè ens estem trobant amb problemes que es, fa 400 anys i eren 500 anys i els, els estem trobant ara. O sigui, és com la política es posa eh, dintre la justícia, com la, com la justícia eh, està al servei de tota una sèrie de, de, de polítics i, les, i totes les entrebancs que hi ha per aquí al mig. Aleshores, aquesta obra està plegada per mi, tal com l'heu gosat presentat, de petits guinyos a l'actualitat, diríem. Eh? L'actualitat d'ara i potser la de fa cent anys enrere, perquè sempre ha existit per mi aquesta mena de, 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 de controvèrsia no? entre el que realment és la justícia i el que és la política en cada moment, que és el que convé. Uh, penso que l'heu encertat. Hi ha moments que realment traspassen el que és avui en dia, que m'he sentit completament identificada amb molts personatges i, fins i tot, els he posat nom. <laughs> I, bueno, I qui pensi que Maria Stuart és una història antiga, no, és una història molt actual. Gràcies. Merci, merci. M'alegro que ho digui perquè d'alguna manera quan hem assajat hem parlat de tot això cada dia a l'assaig. Vull dir, a vegades venir a telenotícies, amb el diari, no? Hi ha dos temes per mi que són de rabiosa actualitat. La judicialització de la política o politització de la justícia n'és una i dos, el paper de la dona. El País de la Dona, que encara en segle XXI, no, l'any 2016, i que la reina, i aquí, i aquí, atenció, qui té les frases és la reina Isabel, qui diu, no suporto que es parli de la feblesa de les dones davant meu. Hi ha molts homes molt més febles que moltes dones, no? I ho fa mirant una mica en el Lester, no? Nosaltres... Una ah. cosa, ah. per favor. Nosaltres, amb el Carles aquesta escena. Oh, sí. La disfrutem l'escena en què es parla de la no sé si és això que sí, et referies una mica al primer acte, sí, acte quan la gent riu, quan sí. surt el al Barli, hi ha un moment que tenim una escena nosaltres dos que parlem molt de política i de i, i és on, i, on hi ha les frases aquestes de entre Anglaterra i jo no es tracta de justícia, sinó de política. Tenim allà una la vivim apassionadament, el ell i jo. Vida, no? He de dir que per mi és un plaer enorme poder-la fer cada nit, perquè amb el Carles hem treballat en altres ocasions, ens hem trobat en una escena que ell un dia, sortint d'un assaig, em va dir «Mira, Sílvia, això és com anar amb un cotxe» a tota velocitat, cap al barranc i frenar a l'últim moment. No? I jo li vaig dir, i un altre te'n diré jo, és una triple eh, voltareta mortal sense matalàs, no? I nosaltres ens sentíem així, realment fent-la. Després hi ha altres escenes que són molt més vistoses, com l'encontre que tenen les dues reines i... però el Carles i jo, aquesta escena en què es parla de política i que podríem traspassar-la al moment actual, l'hem disfrutada moltíssim i, i, i cada nit, quan l'acabem que jo baixo baix, quan ell baixa, fem què tal avui? Allò, allò altre, com ha anat? Que, o sigui, ens estimem molt, eh? Però... No, perquè, a, a més, a, a, part és una, és, és una escena que, que precisament parla molt, o sigui, Vostè ha dit que, que, que li sembla molt actual tot. Realment estem parlant dels mateixos estats que es creen en aquella època, són els mateixos que tenim en el continent europeu. És exactament igual. O sigui, les antigues nacions que hi havia, com Escòcia o Catalunya o Flandes i tal, han quedat, o sigui, se'ls hi ha tret el que tenien i realment un estat poderós que també era nació com ells s'ha apropiat de tot això i s'han convertit, entre cometes, en estats moderns. Però realment s'han convertit també en estats moderns quedant-se tot el dels seus veïns. H -h hagués pogut passar al revés, tranquil·lament. En aquest sentit, les guerres entre Escòcia i Anglaterra són una cosa molt antiga. H hagués pogut passar al revés. També, evidentment, hagués pogut passar al revés, com hagués pogut passar entre Aragó i Castella. La història ha anat per un cantó i, en tot cas, el que sí és veritat, que a partir d'aquí, quan tu eh, eh, sempre havia sentit a dir que la millor manera de fer una llei és fer una llei, quan tu has robat, és fer una llei perquè no et toquin res en aquest sentit, en aquest sentit, els estats moderns i maquiavel, el poder en aquest sentit, això ho han sabut fer molt bé. ho han sabut fer molt bé. Eh, ho, ho sabem pròpiament parlar segons quines llengües o fer segons quines coses en un estat és atentar contra la seguretat nacional. França, Anglaterra, Espanya, qualsevol, est qualsevol estat posa les seves lleis perquè no atentis contra el que aquell, aquell estat ha, ha obtingut de manera legítima o no? És que també mi, a, a, a la reina Maria Estuart pertany a una nació. Isabel I fa un estat, crea un estat. No? Com Felip II a Espanya, vull dir que a més és el segle XVI, no? Venim, i a més ella cita la tradició, perquè se sent a, la portaveu d'aquella nació. Isabel és una altra cosa, crea les bases d'un estat. Crea les bases d'un estat i per això la seva relació amb el poble és mil vegades més important que la de que la de Maria Suar, que passa del poble. Ella pertany al poble. Mm -hmm. En canvi, ella vol l'estimació del poble. Ella és la política, Isabel I, la que crea tot. I, perdoneu, li queden quatre anys, després de quatre anys d'això, es carrega els espanyols, eh? perquè li veu aquell cop de sort de l'armada invencible, amb aquella cosa de la tempesta aquella, que ella els veu des d'allà i diu "Sí, sí, estim veu vos" i i i i i senta les bases del futur imperi britànic, no? I ho fa Isabel amb una construcció, construcció política. Però, però, però també amb, amb un matís també, si ens permets, no? Que és que si en, si en, a Escòcia, si ara, suposem se separés d'Anglaterra, jo estic convençut que en tres dies no tres dies, dos dies, ja tenen el paper d'ingrés a la Commonwealth, perquè Anglaterra és estat, però és nació també. El problema el tenim aquí. El problema el tenim aquí el que si se'ls se, emputa se, si se ja el braç aquest, migat, com n'hi no diuen sentim. el que queda? Guad Guadalajara, com n'hi diuen? O si sigui, el, problema, el problema és d'identificació. <laughs> Alguna més? L'altre gol no... Totes, tots, tots... Clar, doncs, tot carreguem, carreguem cap a aquest costat, com els toreros. Teniu alguna aquí, algun neguit, alguna curiositat? Com anem de temps? L'hora de sopar. L'hora de sopar? Sí, que és... Vinga, va, la, la penúltima. Peris, cal, i li faran arribar la, la veu. Uh, em queda la, inc la, incògnita... És una tonteria. No, dona. E Eren Germanes? No, no, o eren no, no, cosines? No, no, no. Eren cosines. Sí. Això ho hem intentat explicar la primera frase del programa demà. Eren cosines i cosines segones o terceres. Però el tracte de germana és un tracte de rang, d'igual a igual, de reina a reina, germana. A part de que tenen vincle de sang, és de germana reial, és un tracte. Eh? És un tracte que es fa entre, per això, elles dues, en el fons, tractant-se de germanes, s'estan tractant al mateix nivell. Eh? i és aquest títol, Germana Reial. Jo el que volia dir és que he trobat el text magnífic perquè perquè pots agafar des de la personalitat de cadascun dels personatges o, o bé el que representen políticament. No? O sigui, molt complet, de veritat. <laughs> Això ho ha fet el Schiller primer, eh? Escolta. Sí, sí. que... és, és el que tenen els romàntics. Escriuen d'una manera... Se'n se, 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 se van... Molt retòric, fan, Molt, és, sí, més que retòric, fan moltes imatges, no? La, reina en té una, quan està aquí a terra, li diu no sigueu aspre ni inaccessible com la roca punxeguda com la roca rugosa en el naufra que intenta ferrar-se inútilment, no? Imagina la imatge. Si sigui, no sigueu inaccessible com la roca punxa, rugosa i punxaguda on el naufrag intenta, intenta aferrar-se inútilment, no? Dius, ostres, tu. Em falla una i m'has perdut i ja està acabat, mi. s'ha acabat, sí, se te'n va. Doncs uh, ho deixem aquí. Uh, moltes gràcies als lector. Sabeu que fins al dia 5 de juny hi ha funció, per tant, uh... Podeu recomanar a través de les xarxes amb el hashtag coixinet, Fins al 10. Fins al 10. No, no, fins al 5. Fins al 5, però si tot va bé, fins al 10. No, ja diem-ho així. No? Encara no és oficial, però... però diguem, feu-ho al revés, diguem... L'obra pot anar fins al 10 si empenyem perquè hi vagi, eh? si omplim fins al 5. Uh, moltes gràcies als amants dels col·loquis. Sabeu que teniu, teniu cita en veu baixa el dia 29, si no em falla la memòria, si no ja ho trobarem per aquí pel programa. Gràcies, gràcies. i bona nit. Gràcies.